És un plaer estar aquí. És un plaer haver escoltat avui tantes històries que jo crec que ens enriqueixen a tots. Històries en les que a vegades les dificultats són autèntiques oportunitats per créixer i per descobrir coses que segurament ens haurien passat per alt si no haguéssim viscut aquella dificultat, aquella cosa que inicialment ens ha semblat que era terrible. El títol de la meva xerrada és El poder transformador de l'amor, que és molt grandiloquent. Però, de fet, aquest poder transformador de l'amor crec que és un poder que tots tenim i que a vegades neix davant dels fills o davant de les dificultats que ens posa la vida. Aquest poder transformador de l'amor va començar a créixer en mi quan un bon dia em van dir que potser la Gina, la meva filla, tinc tres fills, dos són vius i una és morta, la Gina. Quan ens van dir que la Gina potser no seria normal. Què vol dir no ser normal? Què vol dir? Quants nosaltres d'aquí podríem dir que som normals? Cadascú és com és. Evidentment, la vida de la Gina i el camí de la Gina va ser molt diferent. Inevitablement, quan tenim un fill, pensem, construïm com una mena de castell en el que ja ens imaginem, segurament més inconscient que conscientment, com serà el nostre fill. I quan ens diuen que potser no serà normal, aquell castell s'ensorra. A nosaltres, evidentment, se'ns va ensorrar el castell. I vam aprendre, i vam haver de descobrir, qui era la Gina si no era normal. La Gina no podia caminar, no podia parlar, tenia crisis epilèptiques, tenia escoliosi, tenia tots els problemes del món. I aquella criatura que aparentment era un no gegant, no pot fer res, vam arribar a descobrir que era algú gegant emocionalment, gegant a nivell humà. El que jo vaig qualificar en una primera història que vaig explicar de criatura d'un altre planeta. Una persona que emocionalment ens sabia donar a cadascun de nosaltres allò que necessitàvem. I en aquest procés, en el que evidentment ens van ajudar a fer-lo, va créixer el nostre amor incondicional per acceptar el que hi havia, que no sempre és el que volem. No sempre la vida ens dona les coses que volem i com les volem. Les coses són, i molt sovint l'exercici és acceptar el que hi ha. És acceptar la naturalesa d'aquella criatura que era diferent. Evidentment, amb tota l'ajuda que vam rebre, vam poder anar descobrint els talents i les capacitats d'aparentment una criatura discapacitada. Però, com us deia, plenament capacitada per estimar, per transmetre la seva estima i per sentir-se estimada. I en aquest exercici, com us deia, va créixer aquest amor poderós, incondicional. I va créixer segurament també perquè jo tenia la sort en aquell moment, i encara la tinc, de treballar en un programa excepcional que es diu L'Ofici de Viure. I per les meves mans passaven contínuament llibres, passaven contínuament persones extraordinàries, com alguns dels que han estat aquí, que m'ajudaven a entendre que aquella dificultat segurament era una oportunitat. I en aquest procés, per posar-ho més difícil encara, va aparèixer un nou ingredient. No només la Gina tenia una malaltia que faria la seva vida difícil, sinó que en l'escenari de les nostres vides va aparèixer un més difícil encara, que potser la vida de la Gina, un dels possibles camins de la vida de la Gina, era la mort. Fins llavors, nosaltres havíem lluitat aferrissadament per salvar la vida de la Gina. Però hi ha un moment per lluitar per la vida i hi ha un moment per acompanyar la vida, per entendre que tota vida té un principi i també té un final. Més enllà que puguem pensar que això és just o injust, més enllà que puguem pensar que és a favor de la natura o contra natura,
I aquest segon exercici era acceptar que un dels possibles camins era la mort de la Gina. I, evidentment, aquest camí el vam transitar amb tots els recursos del món. Gràcies, vam tenir la sort de tenir al nostre costat l'equip de paliatius pediàtrics de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Un equip que té la missió d'atendre tots els nens de tota Catalunya que tenen una discapacitat i que estan en un procés de mort com el que tenia la Gina. I gràcies a aquest equip, nosaltres vam poder entendre, acollir, acceptar, acompanyar des de l'amor profund, aquest amor poderós que seguia creixent, els últims dies de la Gina. I només des d'aquest amor profund us he de dir que al final, curiosament, vam poder fer un exercici que és molt difícil. Molt difícil. Però que, d'altra banda, el fem contínuament a la vida, que és l'exercici de deixar anar, d'acceptar. Avui hem escoltat diversos testimonis de gent que havia d'acceptar, que havia de deixar anar. La vida és un exercici d'acceptar petites pèrdues. Nosaltres havíem d'aprendre a deixar anar el tresor de la nostra vida, la Gina. Havíem de deixar-la anar des de l'amor profund. Això és molt difícil, molt difícil. Però curiosament, quan deixes anar des de l'amor profund i poderós, no perds, guanyes. És una cosa estranya i curiosa. No perds, guanyes. Perquè aquest amor poderós del qual us estic parlant és un amor tan poderós que ni la mort pot acabar amb ell. Ni la mort. Nosaltres vam poder, gràcies a aquest equip que us deia, fer aquest procés a casa, al sofà de casa, amb els germans de la Gina que corren per aquí, el Pol i el Jan, amb el Keiva, el meu marit, acompanyar els darrers moments de la vida de la Gina, des de l'amor, acceptant que el que ens tocava viure era allò, acompanyar la Gina, vés a saber on, no sabem on ens porta la mort, entendre la transcendència de la vida en aquell moment, acompanyar-la des de la humilitat i treballant un element que és molt important i que confronta l'amor, que és la por terrible, la por terrible a presenciar la mort d'un fill, la por terrible que tenim tots a presenciar la pròpia mort algun dia. La Gina va tenir sort, la sort que tots voldríem. La Gina va tenir al seu costat, com tots voldríem, algú que la va acompanyar fins a les portes de la mort amb tot l'amor del món. Quina mort més bonica! Quin regal de mort! Pensareu, què diu aquesta mare ximple? Va ser un regal poder acompanyar la Gina, poder dir-li, filla, no tinguis por. Ja no és temps de lluitar per la teva vida. La teva vida ha arribat fins aquí. Gràcies per tot el que ens has donat. Gràcies per tot el que hem compartit. Gràcies. I allibera't ara d'aquest cos malalt. Perquè sabem i entenem en aquest moment que tot el que tu ets, que és gran, poderós, això no ens ho prendrà ningú. Això queda amb nosaltres. Morirà el teu cos, la presència de la mort, si els que sou aquí l'heu tingut. Si més no, la impressió que jo em vaig treure era que hi havia un cos que no podia més, però hi havia una ànima, hi havia algú que transcendia aquella ànima, el que la Gina va ser, que era allà i que s'esvaïa del cos, però no s'esvaïa de nosaltres. Això ho diu la física quàntica. Quan tu t'has comunicat i has estat amb la gent que estimes, hi ha hagut un intercanvi d'informació i malgrat que aquella persona marxi, aquella informació perdura en tu i perdura en l'altre. En nosaltres ha quedat la Gina. La Gina la sento viva i forta dins meu. Evidentment
que l'endemà de la mort de la Gina vam haver de creuar aquell desert del dol que ja veníem fent de feia temps. Però des de la creença, la convicció i la certesa que aquells que estimem hi han marxat. Han marxat d'alguna manera, però s'han transformat. I això només es pot viure d'aquesta manera si entenem la força poderosa i transformadora de l'amor, que és una força que ens porta a l'acceptació. Moltes persones avui han parlat de l'acceptació. I això ho diuen els budistes. Si et resisteixes, persisteix. Si acceptes, entens, comprens, integres. La vida de la Gina ens va ajudar a entendre, a flexibilitzar-nos, a acceptar. Aquesta diríem que és el petit testimoni de la Gina en la nostra vida. Ens ha enriquit compartir la Gina. I la seguim tenint en nosaltres. I en l'aprenentatge de la Gina m'agradaria dir-vos tres o quatre coses. Primera cosa, quan us trobeu algú com la Gina, amb la naturalesa de la Gina, una persona diferent, abraceu-la. I predisposeu-vos a aprendre, a ser deixebles d'aquella persona aparentment amb una discapacitat. Perquè segurament aprendreu grans lliçons sobre la vida, que és el que la Gina ens va donar. Segona cosa, quan tingueu algú que és a les portes de la mort, sisplau, no sortiu corrents. Us necessita, us estima, vol ser acompanyat. I vol ser acompanyat per algú de cor obert que li pugui transmetre el coratge que necessita per recórrer aquell camí. Celebreu la vida que heu compartit. Amb estima, amb amor, no tingueu por de la mort. La mort forma part de la vida, està dins el pack. Ens van enganyar el dia que ens van dir que nosaltres seríem una excepció. La mort i la malaltia formen part de les nostres vides. És així. Ho hem d'acceptar. No hem de fer apologia de la mort, però hem de fer pedagogia de la vida i de la mort. Allò que voleu per vosaltres, que és que el dia que moriu hi hagi algú que us estimi al vostre costat, que us reculli en l'últim alè, feu vosaltres també. Assistir a aquests moments és un regal, és un privilegi. No sortim corrents de la mort. I siguem capaços d'explicar la mort amb naturalitat i honestedat als més petits, als nens. El Pol i el Jan, quan la Gina estava morint, es van apropar a ella i es van poder acomiadar quan li quedaven hores a la Gina. El Jan va fer el signe de la victòria, perquè la mort és una victòria diferent. És una victòria de la vida, de l'amor. El Pol li va dir a la seva germana que a partir d'aquell dia, cada vegada que marqués un gol, i en marca moltíssims, perquè crec que n'ha marcat més que el Messi aquest any, es dedicaria cada vegada, li va dir a la seva germana, a partir d'avui, tots els gols que jo marqui, te'ls dedicaré, Gina. Cadascú a la seva manera. Però és important que siguem capaços de ser honestos, de dir les coses pel seu nom. Així fem pedagogia, aprofitant aquells elements que ens dona la vida. Una altra cosa que us vull dir. Tota l'experiència en relació a la Gina, jo l'he escrit en un llibre que es diu Seguirem vivint. Cal seguir vivint quan passen coses greus, com un accident brutal. Però cal donar-se el permís per seguir vivint. I segurament això és el més difícil. Donar-te el permís perquè creus que mereixes seguir vivint i disfrutant de la vida i de l'amor. I això és important, que us doneu el permís de seguir vivint cada vegada que us passi una cosa tremendament dura. I quasi per acabar, perquè veig aquest comptador que avança, dir-vos una cosa més. Recordar-vos el poder transformador i revolucionari que teniu cadascú de vosaltres per canviar la vostra pròpia consciència, les vostres pròpies ulleres a l'hora de mirar el món. Això és el que és més revolucionari. Això és el que és més transformador. Potser no cal tant fixar-se en el que fora no funciona bé. Mireu-vos a vosaltres mateixos. És un repte conèixer-se a un mateix.
És un repte descobrir què ens fa mal i per què ens fa mal, què ens fa grans, què ens fa poderosos. I en aquest exercici transformador i personal és que podeu començar a canviar el vostre entorn. La força és en cadascun de nosaltres. I a partir de la nostra força és que podem millorar el món, el nostre entorn. Posar-nos unes ulleres, com feia abans la Pax, unes ulleres que ens afavoreixin a l'hora de mirar el món. Ho han dit molts pensadors, no és el que passa, és la interpretació que nosaltres fem d'allò que passa. La mort d'una filla pot ser una catàstrofe o pot ser un despertador. Tot depèn de les ulleres que ens posem. Si us poseu les ulleres de l'amor transformador, veureu les coses d'una altra manera i tindreu una força inusitada que descobriu dins del vostre cor. Per tant, us he donat deures. No fugiu de la mort. Abraceu la gent diferent. Feu la revolució començant per vosaltres mateixos. I si podeu, descobriu el projecte Seguirem Vivint, que fa costat a l'equip de pal·liatius pediàtrics de Sant Joan de Déu. Un equip que ha d'atendre a tots els nens de tota Catalunya que, com la Gina, estiguin en un procés similar. Quan jo els vaig conèixer, anaven amb una sabata i una espardenya. Gràcies a aquest projecte hem aconseguit prou recursos perquè realment els nens de tota Catalunya, també Manresa, tinguin el dret, el privilegi de ser assistits en la seva mort com va ser la Gina i poder tenir una mort lluminosa. Som a la ciutat de la llum. I sempre que vinc sento aquesta llum. Recordo l'últim dia que vaig venir que vaig parlar amb el Xavier Meloni, algú que també és molt lluminós i que parla de la mort com el naixement a una altra vida, a una altra existència que desconeixem. Em quedo amb aquesta llum, amb la llum que per mi va ser i és la Gina. I m'agradaria acabar amb la imatge de la Gina per compartir la seva llum, aquest poder transformador de l'amor que ens va ensenyar la Gina, des del seu silenci, perquè la Gina no parlava. No parlava amb les paraules, parlava amb el cor i amb les emocions. Amb ella us deixo. Gràcies a tots.